Tenim entre nosaltres el grup del Silenci, que es concentren de dilluns a divendres de 9 a 2 davant dels jutjats de Tarragona. Li hem demanat a Lluís si serien tan amables de venir a explicar-nos en què consisteix exactament i ens sumarem amb ells durant 5 minuts en absolut silenci. Benvingut, Lluís. Ho llegiré, per així seré més breu, no us cansaré segur o intentaré no cansar-vos. Crec que és necessari estar convençuts i segurs del que fem en cada moment, per quina raó ho fem i amb quina finalitat. És per això que quan l'Òscar em va dir de venir avui aquí a explicar-vos una mica el silenci, vaig pensar que potser seria més interessant explicar-vos les raons que van portar o van propiciar el silenci i els objectius. Intentaré ser breu i entenedor. Parlar de dret penal és parlar d'última ràtio, és referir-se a l'últim recurs que té l'Estat per intentar evitar determinades conductes especialment greus. Vol dir que l'Estat no està legitimat a utilitzar el dret penal per qualsevol cosa, ni tampoc si pot aconseguir els mateixos objectius mitjançant formes menys lesives, sigui el dret administratiu, sigui el dret civil. Això és el que es coneix també com el principi de mínima intervenció del dret penal. Per altra banda, la norma penal ha de gaudir de tres característiques o exigències bàsiques. La llei ha de ser prèvia, ha de ser escrita i ha de ser estricta. Quan parlem de llei prèvia, ens referim a la prohibició de retroactivitat de la llei penal. Vol dir que la llei que castiga determinades conductes ha d'existir prèviament a l'execució del fet suposadament delictiu. És el que coneixem com a principi de legalitat i de seguretat jurídica. En segon lloc, l'exigència de la llei escrita es refereix no solament a l'exclusió de la costum com a font de delictes, sinó que tampoc és suficient qualsevol norma per fonamentar-los. Aquesta norma ha de tenir el rang, la categoria de llei. Finalment, el tercer requisit, que és el que més ens importa, és el de la llei estricta, que vol dir que s'imposa un grau de precisió de la llei penal que exclou el que coneixem com analogia contra reu. O sigui, que la conducta que pretenem castigar ha de coincidir necessàriament i exactament amb aquella descrita en el tipus penal, no acceptant-se que es castiguin conductes que, tot i no ser exactament les descrites en el tipus, siguin anàlogues. Per exemple, si uns tipus penals, uns delictes, com els de rebel·lió o sedició, exigeixen la concurrència de violència com a requisit essencial, aquesta violència s'ha de donar efectivament, sí o sí, i no podem dir que s'han donat altres circumstàncies que són o serien equiparables a la violència exigida pel tipus, pel delicte, perquè això significaria infringir aquest principi de llei estricta. Per fer una mica més entenedor, i perdoneu-me, als meus alumnes sempre els hi he fet referència als puzzles. Quan fem un puzzle no és possible forçar la peça. Si la peça no encaixa perfectament, vol dir que no és aquella la que va allà. Per molt que pressionem i que pressionem, per molt que forcem la peça, al final comprovarem que no podem acabar el puzzle. Les peces han d'encaixar perfectament una a una, sense més esforç. Doncs això és precisament el que el jutge Llarena està infringint. Vol acabar el puzzle, forçant i forçant les peces. És per això que la comunitat internacional, i ja no diguem la jurídica, escandalitzada, se n'està rient contínuament d'ell. I tot això que hem comentat només és una petita part de les irregularitats que estem cometent, o que estan cometent, perdó, amb el procés, especialment en l'àmbit judicial. Aquí hi podríem afegir altres irregularitats, com la vulneració dels principis de presumpció d'innocència, de legalitat, de separació de poders i altres principis processals que s'estan infringint sistemàticament i que, en tot cas, en podem parlar un altre dia, si volem. Aquesta realitat és la que ja abans del referèndum ens va fer plantejar la conveniència d'interpel·lar la societat en general i els col·lectius de jutges, fiscals i policies en particular
per tal que prenguessin consciència de la necessitat d'un posicionament per arribar a una resolució definitiva del conflicte. Rebel·lar-se aquestes persones contra aquestes vulneracions, sense oblidar que les il·legalitats es poden cometre tant per acció com per omissió, i que els jutges, fiscals i policies que ometen actuar davant d'un delicte flagrant com el d'una detenció o presó injusta, com és la dels nostres presos polítics, també estan infringint el seu deure i, per tant, estan cometent un delicte. I per això neix, i així neix, l'acció del silenci rebel·leu-vos. Sabem que hem d'anar amb pas lent i ferm. Sabem que el camí que hem triat és dels més difícils, però la bondat i el sentiment de justícia és a tot arreu, i també en el si d'aquests col·lectius de jutges, policies i fiscals. I és a les persones amb vocació de justícia que formen part d'aquests col·lectius a les que va dirigida la nostra acció. El passat dia 22 vaig poder comprovar que part d'aquest col·lectiu no té més arguments per actuar com va fer-ho l'1 d'octubre que l'obediència deguda als seus superiors jeràrquics. I aquest argument és molt dèbil davant de la nostra convicció i sentiment de llibertat. Per tant, seguim. Seguim fins que la raó s'imposi la força. Visca la República Catalana! Visca! Ara fareu 5 minuts de silenci. I tu ens dirigeixes. Abans del silenci, us vull dir que si hi ha algú interessat a anar a Madrid el dia 19 a fer el silenci davant del Tribunal Suprem, que en tot cas aquí sota la pancarta d'allà fosca, negra, que després ens vingui a donar les dades per anar-hi, us explicarem més concretament com va l'acció. Bé, perdó, sortim a les 8:33 del matí i arribem a les 8 de la tarda. Es pot arribar una mica més aviat, si es vol, inclús, o es pot arribar més tard. El preu del bitllet d'anar i tornar són 100 euros, pels qui tenen targeta daurada, 120 per l'altra gent. I bàsicament és això. Ara mirem d'iniciar el silenci, que vol dir això només, però vol dir també ser molt conscients del per què estem fent aquest silenci i què és el que estem reivindicant amb aquest silenci. Thank you.
Gràcies.